Sortim de la Conca, terra del Cister. Travessarem les muntanyes de Prades i arribarem a la comarca del Priorat, terra de cartoixans. Si els cistercencs els escau la plana fèrtil de la Conca, la Cartoixa fou un orde auster dedicat a la meditació. Cercaven indrets aïllats, terrenys abruptes i sols de mal treballar. Així és la vinya del Montsant, que comparteix amb el Priorat comarca administrativa. Terrenys abruptes i vinyes de Garnatxa i Carinyena amb molts anys d'història. La denominació d'origen Montsant fou creada a la tardor del 2001, però la seva història vitícola neix amb les vinyes que els monjos de la Cartoixa d'Escaladei van plantar amb paciència i saviesa. Fins a la data esmentada, aquestes vinyes pertanyien a la denominació d'origen Tarragona i es distingien amb l'apel·latiu subzona Falset. L'antiga denominació d'origen Tarragona englobava una zona geogràfica molt àmplia en què els productes que s'elaboraven eren molt diferents. De fet, ja estava subdividida en la subzona Falset i la subzona Camp. Des d'aquí dins de l'antiga subzona Falset es va crear o es va trobar la necessitat de crear la denominació d'origen Montsant, de diferenciar-se i tindre un nom propi pels productes que s'elaboren aquí. Les terres de la denominació d'origen Montsant formen un curiós anell obert per un cantó, al voltant de la denominació d'origen Priorat. Podem dir, doncs, que els vins de Montsant són cosins germans dels del Priorat, però amb personalitat pròpia. Les llicorelles no són tan omnipresents i alternen en terrenys calcaris i granits. El clima és fresc i lleugerament humit, molt adequat per varietats tradicionals com la Garnatxa i la Carinyena, però també pels cabernets i la Sirà, una varietat mediterrània molt cultivada en terres del Roine i que està donant molt bons resultats al Montsant. També aquí, les cooperatives van tenir un paper fonamental en la recuperació de la vinya després de la plaga de la filoxera. I també aquí trobem vells edificis modernistes aixecats als anys 20 del segle passat per allotjar cellers de vi i molins d'oli. Però el peculiar funcionament de les cooperatives ha estat un fre en els impulsos renovadors de finals de segle i ha calgut que arribés gent nova amb idees clares per donar un tomb a la situació d'estancament i decadència de moltes cooperatives. El celler de Capçanes, per exemple, ha estat pioner en aquest procés. La cooperativa de Capçanes està dins de la de Montsant. Els seus socis tenen aproximadament unes 300 hectàrees de vinya amb moltes varietats i som 84 socis productors. La finalitat nostra, a partir de finals dels anys 80, era doncs, de seguir la línia nova del món del vi, que era embotellar la nostra producció, i això s'ha aconseguit amb l'esforç de tots, sobretot amb innovacions tècniques, també humanes a la bodega, i l'esforç dels pagesos de fer gran qualitat de raïms. El 80% de la nostra producció s'exporta a tot el món i estem molt ben considerats, sobretot per arribar a fer productes d'alta gamma i qualitat, com és el Cabrida, que és un monovarietal de Garnatxa apreciada en tot el món, fins a nivell doncs, de que s'han fet subhastes d'aquest vi als Estats Units. Un altre home clau en aquest procés ha estat Josep Serra, enòleg de l'agrícola Falset Marçà, que en 5 anys ha aconseguit transformar un celler que estava perdent la teulada en una empresa rendible que produeix vins de gran qualitat. En els últims 5 anys em dedico a aquest celler, ha fet un canvi de la nit al dia, fruit també de la fusió entre els cellers de dos pobles, el de Marçà i el de Falset, que s'han optimitzat al màxim la producció i el volum de verema per afrontar el nou repte d'innovacions tecnològiques al dia. No? Llavors, un paràmetre que cal destacar és també les retribucions variables que hem implicat amb la gestió de la verema, amb la qual el que estem fent és promocionar la viticultura professional, fent que el preu màxim del raïm vagi en funció de 5 valors i aquests valors, la totalitat d'aquests valors que es puntualitzen, pugui assolir el preu màxim obertament. No? I, de l'altra manera, penalitzant la viticultura de cap de setmana o de supervivència que hem tingut fins ara.
Cal invertir en tecnologia, en cellers moderns, botes de fusta nova, laboratoris, enòlegs... Però el més fonamental, cal aconseguir que les vinyes produeixin un fruit en condicions. Bé, i en quant a varietats, aquí a la Deu Montsant tenim una mica de dilema pel tema de preservar la nostra tipicitat. I la nostra tipicitat crec que es base, nosaltres creiem que es base en el tema de conservar continuar conservant la Garnatxa Blanca, la Garnatxa Negra, i llavors fer un especial respecte a la Carinyena, amb la qual crec que això és una cosa que ens dona identitat i hauríem de preservar. Una de les singularitats de la denominació d'origen Montsant és el vi Flor de Primavera, del celler de Capçanes. Un vi kosher i, per tant, un vi elaborat d'acord amb les normes de la comunitat jueva que dicta el llibre de la Torà quant a la producció i la manipulació d'aliments. Aquí tenim la cava del vi kosher i, com podeu veure, està tot precintat, perquè aquí dins no hi pot entrar ningú més que no sigui el rabí de Barcelona, que és el rabí que ens elabora aquest vi. Aquesta persona té d'estar autoritzada per fer vins kosher i, a més, com que aquest és de la gamma més alta de qualitat religiosa que hi ha, que es diu l'Home Puigal, també té de tindre aquesta qualitat especial, aquest rabí. Els moviments que es fa durant l'elaboració, entrada de raïm, trasbalsos de vi i de barriques i filtratge, esclarificacions, només se'ls pot fer el rabí perquè és l'única persona viva, o sigui, l'únic ser viu, diuen ells, que pot tocar el vi. Nosaltres no podem tocar ni les ampolles buides, tots aquests moviments els fa ell amb ajudants que porta, i fins que el vi està embotellat, tapat i tot precintat. Si algú toqués aquests precintos i els trenqués, aquest vi d'aquí dins deixaria de ser kosher. L'any passat es va fer un tast de vins kosher de tots els que hi havia al món i va quedar el segon, n'hi havia 500. Això ha fet doncs, que hem estat reconeguts com una bodega de les millors que fa kosher al món. Joan d'Anguera és un altre celler que ha plantat una fita al Montsant. Viticultors des del 1820 van elaborar vins per vendre a l'engròs fins al 1980, quan Josep Anguera, pare dels dos germans que porten el celler, va decidir arrencar els ceps de Carinyena i substituir-los per Cabernet Sauvignon i Syrah, tot conservant les vinyes velles de Garnatxa. El 1980, ell, després de diferents proves, amb diferents varietats, troba que el Syrah és la varietat que més s'adapta al nostre terroir. Llavors, doncs, el 1984 surt el primer vi jove de la casa, el qual portava bàsicament xirà. I va ser el primer vi d'Espanya que realment estava fet com a base de xirà. El 1996 surt el Finca Largatà, un vi que està fet bàsicament de xirà. Llavors, doncs, utilitzem la granatxa, granatxes velles que mon pare va deixar. I llavors, el 1998 surt el que és el vi més emblemàtic de la casa, no? I el que, d'una manera, és el que mon pare somiava quan va plantar el xirà, que és el bugader.